A Eivissa, la Conselleria de Medi Ambient i Territori ha presentat l'estratègia de mobilitat per al Parc Natural de Ses Salines, amb la intenció de reduir la pressió motoritzada, que pot ser de més de 6.500 vehicles en un dia d'estiu. La Conselleria ha informat que treballa per adequar 10 rutes senderistes i habilitar la xarxa viària per a les bicicletes. Algunes de les rutes ja estan enllestides i altres estorbaran temps perquè passen per propietats privades o per zones que són competència de demarcació de costes. Medi Ambient no vol, a més, augmentar les places d'aparcament al parc, que ara mateix en té 850. Aquesta estratègia, també és important dir-ho, no salva de cap tramitació administrativa i molt manco ambiental. I per tant, la fiscalització administrativa seguirà sent-hi, sobretot l'ambiental, des del prisma d'un parc natural, però sí que és vera que doncs, emmarca tota una sèrie d'accions. Per tant, en resposta a la seva pregunta, cada acció tindrà els seus determinats terminis. El que sí que feim avui és, d'alguna manera, donar estret de sortida a començar a treballar amb aquesta direcció.